Bueno, tenim aquí el senyor Guillem Puigcer. Ens coneixem ja de fa bastant de temps, vam anar a l'institut junts. És el primer Eh, podcast que faig virtual, ja l'he comentat, però eh, sí. mira, on estic? Hosti, bueno, estàs aquí, però és un No estic film... al carrer perquè fa molt núvol aquí a Utrecht, Països Baixos, Sí, però és una ciutat molt xula. sí, home, i es veu molt xulo. Bueno, en general Holanda ha de ser, és bastant xulo. No hi he estat mai, Eh, però m'agradaria anar-hi, eh? Vale, Però bueno, no hi ha res com a Catalunya, bueno, al Mediterrani, ja dic precisament al Mediterrani, sí. el sol, per això la gent aquí de Països Baixos se'n va, disfruta del sol quan té temps lliure, se'n va cap allà. Sí, sí, crec que és també perquè sempre volem el que no tenim, eh? També Ara, quan tenim el sí, sí, més benestar, entre cometes, no? En tema de, no sé, de serveis públics, de salut, tot això, que potser a Holanda sembla... Bueno, la reputació és que està més bé. Llavors volen el sol, nosaltres que tenim el sí. sol volem l'altre, bueno, és normal, Això és sí, els humans, Sí, la les tendència tradicions. humana. Vale, sempre solo començar amb que el convidat es presenti. Si tens una presentació teva de tu, com t'introduiries al món, diríem. Com m'introduiria? Em dic Guillem Puigset, vesteixo una camisa negra. No, em dic Guillem Puigset, no, em dic Guillem... Hòstia, sembla una entrevista professional. No, no, res, doncs, jo soc de la regió on va néixer en Pere, també, de la Garrotxa, i vam seguir, jo crec que uns camins una mica similars a nivell general de tecnologia, vam anar a fer batxillerat tecnològic, llavors vam anar a la universitat a fer enginyeries, jo un altre, un tipus, i a mi també el tema és sempre doncs, m'ha agradat fer coses, construir coses, i per exemple abans quan era petit molt de vaixells, mirava pel·lícules i copiava els vaixells en dibuix, i el Ah, meu no pare, sabia això. sí, que vivim a la muntanya, doncs hi ha espai per tenir una serra i un banc de treball, doncs, i fustes, doncs el meu pare doncs això a casa que vas costa veure, no reflexionar com els teus pares o la teva família ha contribuït a com ets ara, i costa veure-ho, perquè són els petits hàbits de cada dia, que podem parlar de la disciplina. Jo encara no puc demostrar el meu èxit, però sé que amb la disciplina i amb el que tu estàs fent, Pere, de fa anys, i lluitant i no deixar d'existir la tovalló, els hàbits no, formen el caràcter, i el caràcter, si els hàbits formen el caràcter, i el caràcter forma la personalitat, o el Sí, destí, sí, que sí. diuen els americans. No, No, 100%, estic totalment d'acord també. Això que dius dels pares també, jo en el meu cas, a vegades també ho estudio i dic, perquè som nosaltres que tenim aquest esperit que ens agradi una cosa, no ni inclús ni d'emprenedoria en general, que ens agradi una cosa o una altra, o ens ve també una mica heredat. I aquest també ens ve heredat, en el meu cas els meus pares també són petits emprenedors perquè tenen una fleca, van tenir un restaurant i tot, i són aquests petits valors que aprens, no? Per exemple, el tema de la responsabilitat i de la constància, doncs els meus pares pràcticament no han estat mai malalts. Han estat malalts, però han hagut ja d'anar no, a treballar el meu igual. cas tampoc, sí, que quan no és prou productiu, que pot anar bé, pot no anar malament, et sents, hòstia, no et sents bé, dius, hòstia, què estic fent aquí? Sí, No sí, et sents honest amb tu mateix. 100%, 100%. Vale, has comentat que vas a... Bueno, has comentat Sí, diverses coses que m'agradaria... Bueno, sí, et deixo que vas, si tenia... deixa fer, Sí, i per arribar ara on estic ara, doncs llavors doncs, aquest caràcter de construir, de coses de tecnologia, sempre ha estat una mica allà, i llavors doncs, a la universitat, doncs, a una carrera tecnològica, jo no en el meu cas no la vaig acabar. A mi, quien me cambió la vida fue YouTube, perquè vaig començar a empapar-me, bueno, vaig començar a llegir, primer any d'universitat superbé, vale? Superbé, allò molt implicat, i que era una carrera així, dificileta, que era l'enginyeria que estava fent. Um, I llavors, el primer any tot molt bé, quasi totes aprovades, vaig passar molt net, allò bé, el segon any vaig començar a llegir llibres, que a mi mai era un estudiant que ens feien obligar a llegir llibres, i a mi, llegir llibres, també l'anglès, que ara estic a Països Baixos i necessites, és l'anglès, doncs jo l'anglès amb 5 o 6 ja em feia prou, no? No volia més. I llavors llegir llibres i començar a llegir molt, però assajos, llibres d'assajos, no de narrativa i ficció, per aprendre sobre mi, i eren molt de coses de, sí, d'un mateix, de descobriment d'un mateix, i llavors el YouTube, especialment també el YouTube, amb el tema del discurs americà, el típic, no? També quan érem fa 15 anys, quan hi havia l'Steve Jobs, molts de nosaltres miràvem
quan sortia un nou Els producte d'Apple, keynotes i tot, no sí, anàvem sí. així a les 7 de la tarda, no? A les 7 hora espanyola anàvem a mirar les keynotes de Steve Jobs i ja teníem aquesta una mica influència americana. Sí. Però llavors jo la vaig acabar tenint més amb tema a veure d'impresa. Al final ja als 17 anys ja sabia, 17, 18, ja veia que jo volia construir les meves coses. No, no enfocava, no veia si seria un emprenedor als 16, 17 anys, però ja anava cap en aquesta línia. I als 19 anys, el segon any de carrera, doncs, vaig començar a escoltar molts emprenedors d'Amèrica i com més empapat del seu llenguatge, si tu quieres, tu puedes, si quieres, tu puedes, no? I tota aquesta cosa que hem tingut, que tu dius que t'he escoltat dir que és una arma de doble fil, sí, 100%. doncs sí que pot ser avantatges, pot ser desavantatge en certs moments, i llavors em va portar res, vaig intentar emprendre durant uns anys, vaig emprendre, me vaig agafar la dècada dels 20, ara tinc 29 anys, vaig a la dècada dels 20 d'experimentar, vaig fer 2 o 3 intents de negoci, i llavors vaig dir, vale, ara prefereixo treballar per altres, per aprendre i que em paguin per aprendre. O sigui, la meva idea no era treballar perquè em paguessin per aprendre. No? Tu aprens molt, això és el que tant a nivell professional com personal m'ha ajudat molt a créixer. Hi ha persones, suposo que que l'ajuden a créixer professionalment, però a mi també em va ajudar molt per entendre què volia jo de la vida professionalment i personalment. I llavors aquí doncs vaig treballar per uns altres els altres, em va portar un any a estar a Catalunya treballant, i llavors ara porto ja 3 anys aquí a Països Baixos, i em trobo ara en el moment que ja porto un any, més un any, doncs que ja veig clar cap a construir una cosa que ja veig clar que aquí ja és on em llenço algo seriós, que aquí sí que m'hi veig futur. Però ara estic en el pas que encara no puc fer el salt, sí que doncs, necessito un ingrés, visc sol, sí, tot independent, on s'ho paga tot, i llavors esperant que un dia pugui fer el salt, però ara sí que ja em veig amb la capacitat de... Ja he après, estic a Holanda, ja he après el necessari per fer el salt, i ara estic en el pas aquest. Què diries que has après més d'una feina? Perquè resono bastant amb el que dius, eh? Què he après? Home, per exemple, quan vas a una empresa... Bueno, tu has treballat en una empresa no sé si eren molts treballadors o no, jo la que estic ara és a 20, l'abans a Catalunya era 5. Vale. Les maneres de fer, jo crec, observen molt Jo la de 5 va ser més una mica... Mira, el fet de jo haver emprès quan vaig deixar la universitat, el tercer any la vaig deixar a la universitat, vaig fer els 2 primers, el segon any em va anar bastant malament, els meus pares, hòstia, Guillem, què està passant? I el tercer any, me'n recordo, va ser una conversa el tercer any, era un divendres que jo normalment el cap de setmana m'anava a estar amb la família, els caps de setmana sempre tornava, vivia a Barcelona en un pis d'estudiants, i llavors el cap de setmana tornava. I llavors el meu pare, me'n recordo, un dia, ells estaven anant a dormir, estaven al llit, i jo em vaig allà sentar al costat d'ells al llit, i el meu pare em va dir, Guillem, demà ens dius, no sé, estàvem parlant d'algú, i el meu pare és més excitat, va dir, Guillem, demà ens dius si vols continuar amb la universitat o què fas. Jo, hòstia, va ser un ultimàtum, no? Un ultimàtum bastant... Sí, no, però va ser allò que el meu pare també és més mateix valent, que ho he pogut dir, bueno, va, sí, però no sé, a mi no m'ho vaig agafar ni personal, soc una persona molt tranquil·la i que m'agafo les coses, me les agafo molt bé, i a veure com podem aprofitar allò que ens diuen, crítiques i tot el que sigui, i m'ho vaig agafar, hòstia, potser té raó el meu pare, hauria de pensar si això de la universitat és el meu, perquè això ja feia molt temps que jo pensava, això de la universitat, no sé, aquesta carrera m'ensenyen moltes coses, però jo això no sé si ho vull fer servir, no ho veig clar. Ja intentava fer alguns projectets petits a la universitat amb l'Arduino, volia fer alguna de hardware. Era telecomunicacions, veritat? Sí, telecomunicacions, i ara amb hardware, el que em va servir allà llavors, ara potser em pot servir. I llavors el meu pare em va dir això, i l'endemà era divendres, aquells mesos ja havia començat a treballar, estava ja, era del tercer any, o sigui, al començament del tercer any de la carrera. I llavors, l'endemà, vaig començar a llegir, vaig escriure un llibre d'en Gary Vee, el gurú del màrqueting, i vaig anar amb els americans per fer-me de dir, vale, ho veig clar, i l'endemà vaig comprar un llibre de dir, hòstia, com
com els dius els meus pares, i em vaig llegir un llibre de màrqueting d'aquest d'en Gary Vee, Sí, i llavors un vídeo, però que em va ser més impactant, el vídeo de Tony Robbins, que vaig dir, vale, ara al matí vaig començar a llegir, i quan van venir els meus pares l'endemà, doncs ja tenia preparat l'espeech. vale. I l'espeech era amb la línia de, me'n recordo que un vídeo de Tony Robbins de YouTube va dir mira, el millor és, si un de veritat vol tenir èxit, és com anar a una illa, i quan vas a una illa pots tenir la barca preparada, la tens allà, no la destrueixes, Sí. no? I llavors, la idea és sobreviure a una illa. Quina és la millor ambient que pots tenir? Vas amb una barca a una illa i aquella barca la tenir allà lligada i saps que en aquella illa sempre pots tornar, ¿vale? I després hi ha l'altre pla, que és cremes la barca quan arribes a la illa i l'únic que pots és sobreviure. No hi ha manera de tirar enrere. I aquí va ser, doncs, deixo la uni, tampoc la uni, i m'enfoco amb les meves idees, que ja tenia moltes, i havia intentat fer alguns projectets que no van acabar d'anar, i vaig dir, vale, doncs això, perquè ja tenia una idea que deia li veia potencial de poder viure, alguna de roba de sostenibilitat, que al final no anava lligat amb mi. Sí, ja me'n recordo. I això jo més tard vaig entendre l'idea de hi ha el product market fit, però també el founder market fit. Sí. I el tema jo també lligat amb la moda i amb els nadons, a mi m'agraden els nens, però no sé, no em tirava a fer una idea de negoci de nadons, i aquí al final vaig entendre també que hi ha aquesta connexió amb el tipus de problema que vols solucionar i les teves inquietuds personals. Sí, he tingut moltes converses amb founders, bueno, amb gent emprenedors i també que diuen el mateix, que sí, que per molt bueno, jo o sigui, la conclusió que trec d'aquestes converses és que per molt que puguis, o sigui, que puguis fer alguna cosa i que funcioni, no vol dir que hagis de fer-ho, no? Per exemple, en el cas de... sempre hi ha un amic meu que sempre em parla d'un noi que fa pàgines web per funeràries, no? Perquè va trobar aquest niche, va trobar aquest espai en el mercat i li va molt bé, no? Però clar, jo, per exemple, en el meu cas, jo també sé fer webs i sabria fer webs per funeràries. Ara, m'agrada, estaria 4, 5, 6, 10 anys fent això? Potser no, no? Exactament, sí, això s'ha de pensar així. Sí, i això veig... sí, també hi ha una cosa que això deia de Jeff Bezos, el cofundador d'Amazon, cofundador crec que és, i diu que ens hem d'enfocar, i això ho han dit altres també, però ell se m'ha quedat, perquè és una figura que se m'ha quedat a la ment, en Jeff Bezos diu ens hem d'enfocar a problemes atemporals també, intentant no anar per tendències, sinó un problema que dius, hòstia, ja que t'hi dediques esforços i aprendre, hi ha moltes coses que potser et poden agradar, tenir interessos personals, això que dius tu, potser l'amor m'interessa, doncs després com l'amor potser veig per donar sortida a aquesta meva inquietud de la mort, el concepte de mort i sobre el món de la mort, doncs potser fer webs per funeràries és un començament cap aquí. Per exemple, la mort, si un s'enfoca a com donar solucions a la mort. Fer una empresa armamentística, no. Però com potser que la gent entengui més la mort i no fer-la com algo tan estranya, més natural. Sí. Doncs la mort, per exemple, és un problema solucionar això. Fer això és un problema que existirà ara, com abans, fa 1000 anys, com d'aquí 50 anys. Per tant, tu que ara aprenguis a la mort, et podràs ajudar amb noves... El problema existirà, la mort, sempre existirà, no trobarem una cosa que podrem viure immortalment. Per tant, mentre no trobem aquesta cosa immortal, el problema hi serà. Però les eines, durant aquest camí, ara fer pàgines web funeràries. Llavors començo a fer esdeveniments sobre coses d'hinduisme. Sí. L'eina, les solucions que tu podran anar a canviar, i la qüestió jo crec que és més com a emprenedors, és tenir aquestes ganes de trobar noves eines i no enamorar-se de l'eina, sinó enamorar-se del problema. Exacte. Sí, i aquí és el que a mi m'ha costat temps de descobrir, però ara entenc el problema, i per exemple, el meu problema és on em vull enfocar és en entendre què és la consciència, coses així més energies espirituals, llavors és un mateix, alguna més intern, i llavors és el món extern. I
i vulguin donar eines, per exemple, ara potser a nivell d'aplicació i web, doncs, però potser també estic obert a fer coses de hardware, com abans deia del tema de l'Arduino, doncs potser coses de hardware, esdeveniments, més endavant, tinc idees que tot van en la línia aquesta, i sé que d'aquí 50 anys, perquè aquest tema és un tema aquest, de tots aquests anys que he mirat enrere i he fet idees, no són coses que no han tingut sentit i són una pèrdua de temps. Per exemple, jo me'n recordo que teníem jo tenia converses familiars, quan ja portava un parell d'anys o 3, i em deien, Guillem, no... no veiem, no sé, no veiem resultat, no eren dels meus pares, eren famílies amb... Sí, tiets o avis, tiets, o... Sí. O cosins, i em deien, Guillem, no estàs perdent una mica el temps i si això no tira ja en els propers, no sé, deien un temps, 6 mesos, què penses fer? I ho veiem com una pèrdua de temps perquè no hi havia com ara, com per exemple ara la gent que està al meu voltant no veu res, que no he llançat res. Sí. Però tot el bagatge que jo sé que un ho sap, no? Tot el que està evolucionant, el que està aprenent, hòstia, doncs em va portar que aquell moment quan jo estava a la universitat aprenent coses extres d'Arduino, ara ho puc aplicar i idees que se m'han acudit és perquè el meu subconscient va estar impregnat d'aquestes experiències de vida, com per exemple la primera feina que vaig tenir, llavors vaig fer 3 anys a intentar emprendre. Vaig estar a la universitat, 3 anys a emprendre, i llavors vaig tenir el meu primer treball a Catalunya durant un any. Sí. Doncs aquest primer treball el vaig trobar, no buscava treball, però com que en tenia coses de màrqueting i de comerç online, perquè un dels projectes era fer alguna cosa de coses de comerç online i fer coses, aprendre anuncis per Facebook, doncs em va donar uns coneixements que allò que no va anar enlloc per la gent, em va donar uns coneixements de màrqueting que llavors vaig anar a parlar amb una persona que tenia una empresa, però vaig anar a parlar per un altre tema, i em va veure que en tenia coses de màrqueting i em va dir, vols treballar per mi, perquè estic fent alguna d'Amazon, estem començant alguna d'Amazon, una tenda d'Amazon, i vaig dir, doncs vale. Sí, no ni presentar currículum ni res. Sí. O, per exemple, aquí a Països Baixos també els projectes que vaig tenir, els projectes que havia fet de l'última... Sí, vaig estar durant 3 anys emprenent, vale. Els 2 últims anys, els 2 anys últims, va ser quan volia fer un chatbot, abans que hi hagués el ChatGPT, volia fer un chatbot perquè les universitats es comuniquessin més bé amb els estudiants, i en comptes de fer les pàgines web de les universitats una pàgina web, doncs que la informació de l'estudiant la pogués rebre o buscar a través d'un xat, alguna més conversió. Anaves bastant abans, perquè ara això és el pa de cada dia, aquests chatbots per suports i tot. Sí, bé curiós, la vida. 2016-2017, i això li veia, el que deies tu, que jo veia, era una idea de negoci que podia viure d'allò, vale? Però tenia encara, dic, haig d'explorar una mica més, encara no vull això 10 anys, perquè saps que una idea pots estar 10 anys, i no es tracta de vendre, això de... Just ahir llegia, hi havia un tuit d'on deia que hi ha fundadors que l'èxit del fundador és vendre l'empresa i ja vius la renda, però molts els hi troba... Quan tu estàs emprenent, el que mola també és el dia a dia, aquesta curiositat, la innovació, i quan aquests venen l'empresa, els hi falta un sentit. Tenen un buit molt gran, sí. Jo també he vist moltes entrevistes i això, a la que venen diuen, hosti, sí, el moment en què els diners arriben a la compte del banc estan com eufòrics, però el segon, literal, o el minut següent, ja està. Diuen, i ara què? Saps? I ara què faig? Doncs home, si construïm coses, jo també pensem, per què no construïm pels propers 50 anys? Fem una cosa que aquí 50 anys encara hi podem dedicar. I per això trobo el problema és que, hòstia, doncs potser canvia, la vida canvia i potser t'enfocaràs en un altre problema. Però dius, home, ja que apostem per alguna cosa, fem alguna cosa xulo, construïm alguna cosa xulo, apostem alguna cosa per... d'aquí 50 anys. El que estic fent ara, doncs, 50 anys lluitant i construint. Hòstia, amb 50 anys, com els xinesos, quan no tenen la votació cada 4 anys, poden fer una aposta, hòstia, a la llarga. I no hi ha res més... Per exemple, també, si comences a veure famílies, així, quan això tema consciència, també et comences a plantejar sobre poders, i això és una cosa també que vull intentar donar eines per a la gent entengui què és el poder i com està muntat el món. Doncs, veus famílies, banquers de centenars d'anys, inclús
de 500-600 anys, ara el típic ara més del Rothschild, aquestes coses de 100 anys, 200 anys, hòstia, aquestes famílies s'han fet al llarg dels segles. I nosaltres estem aquí pensant En els pròxims 5 anys, no? Sí. En anys o en 6 mesos. Vull l'èxit ja, fer Airbnbs. Vale, tu fas que estàs a Barcelona, fas Airbnbs, però a veure, quin tipus de Barcelona vols per quan visquis aquí 20 anys? 100%. A Espanya, volem turisme? Per què volem turisme? No una economia de turisme. Sí que és maco, està bé perquè rehabilites àrees, turisme de natura, rehabilites, ajudes a que tot estigui maco, però, hòstia, no sé, però això... Jo no veig una economia basada en el turisme. I a part, això és opinió totalment personal, segurament molta gent no estarà d'acord. Però també, ara mateix, com va a Barcelona, no és turisme que apreciï Barcelona. És turisme que aprecia la vida boja i el fet de sortir de casa seva i poder fer una mica el que vulguin, no? Sortir, que no passa res, però vull dir, sortir, veure, zero, saps? I és una cosa que tampoc és el que dius tu, és una inversió de futur, no? I també nosaltres també hem de fer el mateix amb la nostra vida, no? I per això també hi ha moltes coses que, per exemple, són petits passos que es poden fer en el dia a dia que tu dius, hosti, doncs no sé, reciclar no canvia res, o no sé, o trucar als teus avis cada setmana no canvia res, però sí que canvia, perquè són coses que s'acumulen. I com el treball també es va acumulant i a la que es va afegint gent a fent-ho o que tu vas fent moltes més vegades, al final se converteix en una bola tan gran que ha canviat tantes coses. Mira, això de la família, per exemple, si deixes de comunicar amb la família, mires enrere i dius, hòstia, no saben res de mi, no sé res d'ells, i mires enrere és quan només fas aquell pares i mires enrere, o per exemple, la gent que té, la meva mare era infermera, va treballar a la part d'oncologia de càncer, doncs la gent quan té alguna cosa heavy és quan llavors o empresaris, no? Que van fent i llavors fins que no passi una crisi de veritat o alguna de veritat, pares i més enrere i dius, hòstia... Tot el que s'ha perdut, sí. Sí, tot el maco, les coses importants de la vida, els cercles socials, per exemple, així, no buscar coses materials, bueno, sí, l'èxit, no? Per exemple, l'emperador, no buscar l'èxit dels diners, l'èxit és el procés, el camí, on t'has d'enamorar és del camí, no tant la bandera, quan plantis la bandera, sinó què has fet per arribar a la bandera. Quan mires enrere dius, ostres, jo ara encara no... La gent no pot veure la bandera, però estic mirant enrere i tot va encaixant una mica i dius, ostres, has de fer tu mateix? Estàs bé, molt bé, Guillem, molt bé, Pere, t'has de fer copets perquè dius, hòstia, has de celebrar-te el teu... I hi ha molta gent que inclús sabent això, no ho han experimentat, però sabent això, diuen, no, jo prefereixo renunciar als meus pròxims 5-10 anys per l'èxit, que tampoc està assegurat, i llavors ja estaré bé, no? I és totalment vàlid, totalment vàlid, cadascú viu la seva vida com vol, però és veritat que al final és això, sapiguent que després normalment, jo no ho he experimentat tampoc, però sapiguent normalment que a la que arribes a aquell objectiu que t'havies posat durant tants anys, llavors just després sents aquest buit, és com, ostres, jo prefereixo no deixar estar tots aquests anys. I sí que ho vaig notar en petita escala, per exemple, en el meu cas, jo el primer any d'emprenedoria, clar, anava ben bé, només amb estalvis i tot, no? I vaig ser molt metòdic en dir, no gasto res extra per poder-me mantenir, per poder una mica trobar la manera de fer-ho. Cada 50 euros és un gasto important. No, inclús el petit, una tonteria, molt tonteria, però que a mi m'anava molt, l'atrepà d'anar a la fleca, comprar-me un entrepà, deia, no, m'ho faig a casa i ja està, saps? I al cap d'un any vaig dir, home, vaig trobar una manera de recuperar-me i tot econòmicament i vaig dir, hosti, ara no ho faré igual, perquè també són aquests petits luxes de la vida, són tonteries, però són petits luxes de la vida que donen sabor. I a més et fan agradar-te la teva vida, perquè si no t'agrada, per què ho fas? Sí, però mira, no fa falta això que dius tu, que no ho veus clar si quan tinguis l'èxit, perquè encara no has tingut l'èxit que tu t'imagines de gran, però ho veus, quan tu compres un cotxe, un mòbil, per exemple, quan la meva mare es va comprar un cotxe, el primer dia el cotxe, hòstia, com arrenca, l'olor nou, però jo sé, però també em passa el mòbil, que és més fàcil que tothom ho pot experimentar. Quan compres un mòbil nou, el primer dia l'obres, la pantalla es veu més vibrant, hòstia, comença a connectar, hòstia, que bé, que fa unes fotos impressionants, però el segon dia o tercer dia és que ja no, és que aquella cosa de novetat ja te l'has tret. 100%. I mira, la meva tieta em va passar fa uns dies, em va passar un article i deia que un vídeo era, no, vaig trobar el vídeo per Instagram, i deia que quan
tenim aquest sentiment de plenitud quan aconsegueixes la cosa perquè ja no vols res més, ja ho has aconseguit. Sí. Però llavors aquest sentiment, al cap d'unes hores, uns minuts, el que sigui, es treu. Ja ho has aconseguit, ja notes aquest sentiment de plenitud, que ja no necessites res més, perquè ja ho tens, ja ho has aconseguit, encara estàs en la dopamina, o el que sigui, o la serotonina pels núvols, i llavors apareix. Doncs, l'èxit passa el mateix, crec jo. Sí, m'agrada molt això que has dit. És Pot veritat que no és tant la cosa o l'objectiu, sinó el fet de que no vols res més. En aquell moment només volies allò, un cop ho aconsegueixes ja està. Sí, del voler. Sí, Sí, això. Totalment d'acord amb tu. Sí, no, és bo. I saps què veig que també, el que passa que, ara t'explicaré el context, crec que també és una cosa similar amb els estudis universitaris, no? És una cosa que és tan a llarg plaç, que ho has de projectar tant el que t'aportarà un estudi, perquè són 4 anys. A més, són molt joves. Amb 18 anys són molt joves, no? Has de tenir molt clar i veure molt, i és molt difícil de veure què t'arribarà a portar el fet d'acabar els estudis i tots els estudis que has fet, no? I és aquella recompensa a llarg plaç, sempre i quan s'alineï amb els teus objectius, perquè hi ha molta gent que diu no, s'ha d'anar a la universitat perquè s'ha d'anar a la universitat. No. A vegades el meu objectiu en aquest moment no és tenir aquest coneixement, perquè el que jo vull fer més endavant no necessito ni regulacions, ni res, ni simplement és coses que puc aprendre jo, com has dit tu, no? A YouTube. Hi ha altres maneres que, si per exemple arquitectura, si vols ser arquitecte has d'estudiar, no? Has de tenir per poder firmar els projectes i tot, però per exemple ara últimament jo he vist a molta gent que amb un bootcamp de 4 mesos al final aconsegueixen la mateixa feina que tenia jo, per exemple, quan estava treballant, no? Imagina't, sí. Vull dir que és de tenir molt clar. Per exemple, la universitat... Però això lligat amb com un... Sí, jo crec que està molt amb com... Primer, entendre com va el món, jo crec que és important això, entendre el món, perquè llavors, quina visió vols del món, del món, allà on visquis tu, quina visió vols, i això costa molt, crec que és una feina molt, molt difícil d'entendre quin món vols. Sí, és difícil. Sí. Però llavors hi ha capitalisme, comunisme, l'anarquisme, què vols del món i filosofies, maneres de veure la vida, catòlica, no catòlica, bueno. Però llavors hi ha de veure el món i llavors està també tu quin paper vols fer aquí. Que aquesta és la descoberta d'un mateix i l'altra descoberta externa. Bueno, és aquí també on professionalment també aquí on vull intentar donar eines per aquestes dues parts. Bueno, però llavors el que té la universitat, l'estudiant, pensa que estem tants anys estudiant, si tu has dit universitat, però ja des de primària, secundària, batxillerat, dius, tants anys dedicat, i inclús, és curiós perquè tu dius a una persona, dedica't 15 anys a formar-te, dedica't 15 anys, però llavors, quan hagi passat aquests 12 anys, llavors arribar allò, i dius, és increïble com això li dius a una persona normal i això no ho faria. 15 anys, com vols que em dediqui 15 anys? Sí. És curiós com hem muntat un ambient que la gent els hi fem dedicar tants anys estudiant sense veure res, perquè estan fent exàmens, estudiant, fent deures, no tenen ingressos ni res, però hem creat un ambient que la gent és confortable amb, com que tot ho fa, doncs jo també ho faig. Mira, me'n recordo els meus pares que viuen a la muntanya i tinc un veí que té ovelles. I me'n recordo, a mi, sí, a la muntanya m'agrada passejar més que caminar amunt i avall. A la muntanya m'agrada passejar pels camps i relaxar-me, més zen. I recordo un dia m'assentava als camps i allò, i m'assentava a prop d'un camp on hi havia les ovelles pasturant. I hi havia tot un prat verd, allò que el pagès havia plantat uns mesos anteriors, herba, i estava herba, aquella que verda cap amunt, quan et poses gomina. Sí. I llavors hi havia un munt d'ovelles, no sé si eren 60-70 d'ovelles, estava un munt d'ovelles menjant i totes distretes menjant, no? Les veies tranquil·les. Hi havia un ballat llavors en un altre camp, que aquell camp era antiga, era més de prat, l'altre era conreada, es veia més verda, i l'altre era de prat, que ja quasi l'herba es veia una mica seca i quasi no es veia ni alta, era res. Hi havia una ovella allà, i aquella ovella... perdó, era contrari. Era contrari, perdó. L'ovella
el ramat gran d'ovelles estava en aquest camp que quasi no hi havia herba, Sí. però estaven allà. I l'ovella aquesta única que estava en un camp d'herba frondosa, verda, estava més pensant que estava fora de les ovelles, que no estava al costat de les ovelles, que no disfrutant, no? El somni d'una ovella és tenir menjar, herba, no? Però no. Aquella ovella volia estar més a prop, sí, Del ramat, no? del ramat. I això és el que jo crec que amb la idea aquesta hòstia, doncs potser no hem de fer sí, de seguir això, de seguir tot el que fan els altres, doncs potser hem de replantejar les coses, com per exemple estudiar tants anys a la universitat. Sí. I... Bueno, o també en general, ara sonaré molt conspiranoic, perdó, però... tu dius, no, s'ha de dir, s'han de dir les coses. També aquesta petita part del capitalisme és això, no? També sempre busquem una feina on ens paguin més per comprar-nos coses que no volem o que no necessitem, no? És en plan, sempre és aquesta roda de dir, ostres, jo necessito un ascens, necessito que em paguin més perquè llavors em podré comprar aquest cotxe que m'ha dit el meu tiet que és el millor cotxe que s'ha de comprar, tindré el reconeixement de gent que no m'importa, amb coses que no necessito i amb felicitat que no tinc, saps? És com... És aquesta lluita del capitalisme, però aquí també entra el capitalisme, crec que entén molt bé que els humans volem aquesta constant de progrés, de coses noves, innovar, de volem, i la sap exprimir, sí. I exprimir molt bé, però llavors sí, és ja això que dèiem abans, coses bones, coses no dolentes, i com humà tu, vale, com moralment dius, vale, jo crec en això, que ara jo crec que estem en una època com que tenim tanta informació a tants països, diu Amèrica és un referent i Europa ens estem quedant enrere, els xinesos, per exemple, la democràcia que tenim aquí és el millor i el que tenen a Xina, el control va malament, però bueno, com que aquí ja tot és molt més profund que no a simple vista. Sí, 100%. És que crec que tot hi ha dualitat, hi ha molta dualitat. Hi ha molta dualitat de tot, no? El que dius, no? Hi ha coses, sempre una cosa, no hi ha una solució per tot, no? Una cosa que al principi pot ser dolenta també algunes vegades, no? Sempre té coses bones i coses que a simple vista sembla bona, doncs també que té coses dolentes, no? El sistema capitalista, el sistema... Tot té és aquesta arma de doble fil que hem dit abans, no? Una mica. I jo crec que la resposta la pots trobar molt amb un mateix, a dir, vale, on jo me sento la meva naturalesa, on jo me sento confortable i que aquí puc, aquest tipus d'ambient, i aquí és on jo crec que, bueno, entenent que vius en societat i una mica entenent els humans, no? Que busquem això, busquem si tenim aquestes ganes de buscar, entendre on tenim el benestar, si el tema de la felicitat o el benestar ens ve quan obtenim la cosa, o bueno, si entens una mica això i t'explores a tu mateix, com que al món hi ha tanta gent que ens diu, vale, ara fes-te una cabana al bosc, ara busca't Airbnb per viure tota la vida, hi ha tants inputs, no? Festa religiós, amb la masculinitat i el feminisme, ara que hi ha amb la gent també, bueno, els joves doncs es plantegen molt la masculinitat, el feminisme i tot això. Hi ha tants inputs, tantes maneres de veure el món, que jo crec que mira't una mica, a veure, com que per teories n'hi haurà milions, busca't una mica, vale, amb tot el que, com jo estic, com jo reacciono a les coses, i aquí jo crec que trobaràs moltes respostes, 100%. I no t'han d'estar a fora, i amb tu jo crec que trobaràs moltes respostes que amb el teu dia a dia, hòstia, et faran tenir una vida, jo crec, placentera, tot i que hi hagi el risc a dins, però potser és una persona que t'agrada el risc, doncs tindràs una vida guai, placentera, dins del risc. Doncs jo crec que buscant en tu mateix el risc, buscant en tu mateix trobaràs moltes solucions i no fa falta... Podem escoltar emprenedors i tot, això... Bueno, emprenedors aquí potser no va tan lligat. No, 100%, estic totalment d'acord i és tot a dintre nostre, tot conèixer-nos molt, ja amb excepcions, però vull dir, a mi m'ha passat, per exemple, ho he après molt amb aquest viatge d'emprenedoria que encara estic, he après molt perquè també he après molt de mi mateix i de, per exemple, coses de que encara que jo estic convençut que m'he com conegut molt i que no busco tant la validació, tot i així sempre hi ha aquell punt de buscar la validació, no? I llavors, un cop l'obtens d'alguna manera o altra, te n'adones... A mi em va passar que un amic un dia, de festa, totalment random, em va venir i em va dir, hòstia, tio, m'agrada molt el que estàs fent, estic molt orgullós de tu, no? I clar, jo vaig dir, ostres, això és una cosa
que tots volem i que jo Sí. en aquest cas a mi m'agrada, no? Sentir que el teu entorn està orgullós de tu, que creu que estàs fent les bones coses, no? I al moment vaig dir, ostres, que guai, no? Que bé que et sents. Però llavors al cap d'una hora i l'endemà vaig dir, com si no hagués passat, saps? Sí, imagina't. Perquè és un altre cop el mateix, no? Quan assoleixes l'objectiu, és com, ostres, sí que em satisfà, però en realitat si jo mateix en aquell moment estigués en un moment malament i digués, hòstia, necessito amb confiança en mi mateix, no estigués del tot bé, no m'hagués fet res, no m'hagués ajudat, no? Vull dir que realment sempre és de dins cap a fora, no? Conèixer de tu, i després ja buscaràs els objectius més de fora. Jo crec que si ens enfoquem molt a relativitzar molt les coses, hi ha un proverbi que no sé, és una història una mica llarga, d'un xinès que... Així, a veure si em surt alguna cosa. Doncs és un xinès que perd el fill, llavors el cavall, i diu, segur que estarà... I la gent li diu, hòstia, per cada cosa que li passa bona i dolenta, extrema dolenta, sí. La gent li diu, ostres, segur que estaràs molt feliç. I diu, ostres, i després si passa alguna cosa dolent, ostres, segur que estaràs molt trist. I ell, sí, ja ho veurem demà. Relativitzar les coses, perquè llavors... No... Per exemple, imagina't que ets un famós, ara linkarem un famós, això que dius tu. Comences a tenir, a buscar la validació, no? Que la gent que et conegui, i llavors necessites cada com... Primer et paren poc els teus amics, hòsties, quina bona feina que fas, que t'hem vist per la tele, molt bé. Llavors necessites una mica més perquè això t'acostumes amb això. I llavors necessites els periodistes que et vinguin a fer, et vinguin a entrevistar. Llavors els periodistes internacionals. Llavors sortir més, no sé, a podcast, el que sigui. I si sempre busques aquesta validació interna, si s'ha de dir, bueno, està bé, no?, que m'hagin dit això, m'hagin donat les gràcies, però no donar la importància. Sí. Simplement fer, això que dius tu, per exemple, aquest croissant, el que jo crec que s'ha de fer, el que no es busca validació externa, sinó privadament, no? Aquest croissant que et compres tu, que només ho saps tu, sí. És aquí jo crec que sí que has enfocat amb això, amb aquest croissant i que ningú més, perquè així l'ego, aquí entendre que l'ego, intentar que l'ego no jugui un paper. I aquí jo crec que en trobaràs més benestar, i especialment els que intentem fer camins com tu i com jo, d'emprendre, que hi ha tanta incertesa. Aquí són les petites victòries, són privades, jo crec que si anem a lo privat, jo crec que hi trobarem privat, que tu només ho sàpigues, i l'ego juga molt poc, un petit paper, molt petit. Hosti, aquí jo crec que hi trobarem molt de suc i molta... 100%. I de totes maneres, sempre científicament ja, i hormonalment, nosaltres tenim com una base, no?, de dopamina i de tot d'aquests sentiments de plaer, de validació, tot això. Vull dir que perquè hi hagi un alt sempre hi ha d'haver un baix, no? Després òbviament hi ha extrems, però vull dir que al final sempre ens hem d'anar movent sobre aquesta baseline també, perquè a la que pugem molt vol dir que llavors també baixarem molt, saps? Vull dir que també t'has de saber mantenir aquí, has de vigilar que un cop hi ha l'alt saps que vindrà el baix, saps? Són coses que també s'han d'anar treballant. O per exemple, jo ara i penso, ostres, el dia que aconsegueixi 10 euros o 10 euros, no, que un pagui, perquè encara no he llançat el producte, em pagui o em pagui 10 euros, doncs aquest sentiment de que em paguin 10 euros, intentar la gratitud. Crec que la gratitud és molt important aquí, perquè això que dius tu, aquesta baseline, aquesta línia de base, si tu comences a tenir molts més ingressos, la puges. Clar. Intentar que la gratitud de dir, hòstia, ara que sigui, per exemple, quan la puges, llavors vol dir que per tenir un xute més alt ha d'haver-hi, si ara començo de 100 euros al mes que tinc d'ingressos, passo a 10.000, si vull un xute gran ha de ser 100.000 euros, llavors. I quan tingui 100.000, ja recurrent, llavors ha de ser un millor. Sí. Intentar que aquesta baseline, sempre el sentiment de gratitud, aquesta plenitud, amb les petites coses, les petites victòries, és aquí on enfoques la teva la vibració. Que sempre hi haurà alguna més i més. 100%. A veure, tornem a la teva història, no? Llavors, ens has comentat, vas anar a la universitat, vas deixar el tercer any, llavors et vas posar a emprendre 3 anys amb diversos projectes, no? El tema del chatbot, el tema de la roba de segona mà de bebès, i llavors vas trobar una feina aquí a Catalunya
Com a Sí. programador o com a... No, era la feina de màrqueting, d'obrir una tenda d'Amazon, i Vale, llavors això vaig voler perquè va ser quan vaig estar 3 anys emprenent, que això del chatbot li veia anar una mica alineat amb el tema de poder ajudar els estudiants a què volien fer a la seva vida, però vaig dir, vale, paro, vull experimentar més i no tinc diners, perquè em van donar, que això també, per exemple, a Espanya, no? Em van donar una... Jo també soc de gastar molt poc i cosa minimalista. sí. Es penso que... I, i, I tenia una... De garantia juvenil hi ha una ajudes de 9.000, en aquell moment eren 9.000 euros durant tot un any, però, per Vale. exemple, això és una crítica a la gent que... a les condicions, a l'ecosistema que hi ha per ajudar la gent que emprengui. Amb aquests 9.000 euros jo doncs vaig estar visquent amb els pares i tot això, però aquests 9.000 euros, per exemple, jo no sé, vaig estar a punt d'agafar una feina perquè els diners se m'acabaven, Sí. i sort que no vaig agafar la feina perquè això d'aquesta ajuda només permetien emprendre, no podies tenir múltiples com a emprenedor, Vale. no podies tenir múltiples treballs, perquè llavors te la treien i dius, com pot ser això? Bueno, llavors se m'acaben els diners i ja em vaig anar... volia buscar, doncs, vale, quins problemes, això que abans deien, a quin problema jo com a fundador, quin Sí. problema en el món jo m'hi sento identificat i arrelat, no sé, arrelat, i em mou alguna cosa dins. I vaig dir, vale, problemes, anem a enfocar, ja començava a entendre que va, si ens hem d'enfocar un problema, enfoquem un problema, hòstia, algo no de trending, sinó algo de dècades. Sí. I van dir, va, canvi climàtic, canvi climàtic. I vaig dir, doncs, allà és quan vaig anar a parlar amb el meu exprofessor de batxillerat, tenia una empresa de robòtica que no sabia, però jo sabia que li agradava molt les energies renovables i aquestes coses. Sí. I vaig anar a parlar amb ell perquè m'aconsellés ja per trobar feina en el món del sector d'energies renovables i sense tenir, no simplement tenir les, bueno, dius, veig amb la que, bueno, el que se'm presenti al món, Sí. allà jo ho agafaré, faré com, no? Ho muntaré com si muntar un cavall, ho muntaré com sàpiga, però allà intentaré fer el millor possible i millor doncs, a tirar endavant. Jo no sabia res d'energies renovables, no tenia certificats ni res, i vaig dir, bueno, com entro al món laboral sobre energies renovables. I ell, doncs, parlant un dia que vaig parlar amb ell, llavors, tornant cap a casa, ja quan havíem parlat, ja m'havia donat quatre idees, em va enviar un WhatsApp, un àudio, i em va dir, que vols treballar per mi? Perquè descobrint ara una cosa d'Amazon i com que tu alguna de màrqueting li he explicat una mica el meu camí, sí. I ell em va oferir la feina i vaig dir, doncs, per què no? Ostres, molt bé, molt bé. Sí, i relacionat amb això, relacionat amb que faria mitja jornada en coses d'energies renovables amb la seva empresa i que aniríem a mitges si anava una mica bé. Vale. Al final, durant aquell any que vaig treballar a Catalunya, era una empresa de robòtica per a l'educació. Venien robots, Arduino, i com que havia treballat coses d'Arduino, doncs, bueno, veus que els camins tenen un sentit i t'ajuden. 100%. La gent sembla que no, però tota cosa, hòstia, t'ajudarà més endavant. I t'estaves treballant la teva sort, no? D'alguna manera vas dir, vaja, còmode no és... Has de moure. Sí, còmode no és anar a parlar amb el teu antic professor. Poder sí, per gent sí, però hi ha altra gent que no dius, ostres, he d'anar amb el meu professor. No penses, dius, bueno, no sé, quan vas a buscar una feina més... Sí, no et llences, per exemple, a treballar per un altre, per exemple, per treballar, o per Amazon. Això Amazon no sé. Sí, clar, hi ha la sort, hi ha un factor de sort, hi ha un factor de que és com un llac, un estany, on l'aigua és tranquil·la. Si vols que passi alguna cosa, has de tirar una pedra i llavors es creen onades. 100%. I has d'anar tirant pedres a la vida i alguna, si estàs amb el radar activat, jo sigui una persona que idees i sempre vaig i m'agrada aprendre el món, observar com ser una mica una esponja, amb el que pugui. I si estàs amb el radar activat, com un sonar, doncs van sortint coses. Detectes alguna cosa que ha passat i t'enganxes. Sí. Ostres, molt bona, molt bona analogia, m'agrada. I la sort un també se la treballa. 100%. No? Has de fer que passin coses, has de fer que l'aigua es mogui. I llavors vaig anar aquí, durant aquest any vaig veure que una cosa que pot servir a qui vulgui veure què emprendre, quines idees enfocar-se o quines noves idees, és
Val, en el teu temps lliure, que és el que m'ha passat en aquest any d'Innova, jo no sabia si les energies renovables o el canvi climàtic, just abans de trobar aquesta feina, vaig llegir molt d'estudis sobre crisis climàtiques per veure jo on podria entrar. I durant aquest any també treballant per aquesta empresa, doncs vaig veure que en el meu temps lliure, que això jo crec que és una estratègia que pot fer servir la gent, en el teu temps lliure, on se'n va la ment? On la ment, on se'n va? On vola pardals o coloms? I llavors, si no tens lliure la ment, i si mires en aquests últims mesos i en els últims anys, en els 5-10 anys, com més lluny miris, jo crec que millor. I llavors, si fas una constant, dius, agafa't aquí. Però aquí vol dir que hi ha alguna lligat amb tu, amb això que mirem al teu interior. Hòstia, que mal, això. Sí. El teu... Vol dir que hi ha alguna dins teu que li ressona, i des de fa molt temps. Per tant, aquí hi ha senyals. Doncs, jo, per exemple, durant aquest any que vaig treballar així a aquesta empresa, el meu cap no se m'anava. És que és una persona que li agrada imaginar-se coses, no se m'anava a les energies renovables, ni coses de crisi climàtica. Sí que ho trobo important, però no sé, no m'acaba de ressonar. De dir, vale, jo aquí vull crear noves plaques o noves bateries, o un cotxe elèctric, no?, a l'Elon Musk. No acabava de... I llavors aquí va passant el temps, però tu també has d'anar identificant, has d'anar observant-te. I aquí és on vaig observar, vale, que no és el meu, i llavors vaig dir, però sí que era el meu una cosa, la introspecció aquesta de personal. La idea del chatbot ja anava lligada al principi, feia per les universitats perquè ells em poguessin pagar, però sí que volia ajudar els estudiants, com em va passar a mi. Vas a la universitat, per què vas a la universitat? Esperant tenir una vida bona, un tipus de professió que t'ho fan descobrir tot, als 18 anys ja se sap què vols a la vida. I anava lligat una mica amb aquí. I veient allò que vaig fer del chatbot durant 2 anys, i veient les idees de negoci, amb què anava, la de roba, de nadons, acaba de ressonar-me. Vaig fer una cosa de consultoria de tecnologia, intentar ajudar a petits comerços a modernitzar una mica eines tecnològiques, que això vaig aprendre el màrqueting online, una mica de comerç online, i llavors això del chatbot, que vaig estar 2 anys, dels 2 anys, tots 20 anys, vins enrere i dius, vale, hi ha un patró que no és la crisi climàtica, sí que, de fer eines per a crisis climàtiques, no buscava jo com fer plaques solars al mercat, com es mou, no buscava això, ni cotxes elèctrics com els motors com van, ni res, no buscava això, però sí que el tema d'introspecció d'un mateix, a llegir llibres, i aquí és quan, estava el meu any de Catalunya, i aquí és on treballant per aquella empresa catalana, i és quan feia temps que jo llegia molt i me guardava moltes cites de llibre. I això estem parlant, ara si som 2025, estem parlant el 2019, 2020, doncs que vaig ser quan la idea, jo guardava moltes cites en un bloc de notes, i les cites per mi és molt poderosa, que és el resum de tota una vida, que pot ser el resum de tota una vida d'una persona, o d'una experiència de lo que sigui, un coneixement molt rellevant, resumida en una petita frase o unes frases. I per mi això té molta potència. I llavors jo havia pensat ja just quan estava allà treballant a aquesta empresa catalana, doncs fer una aplicació per cites. I és quan vaig començar amb el temps lliure aquell moment, de dir, és que en els teus moments lliures mira on va la ment, sí, i deixa córrer una mica, lliga't el fil i explora aquell fil. I és quan vaig començar a aprendre a fer aplicacions. Hi havia una constant. Tecnologia m'agradava molt, mirar enrere, però encara havia de trobar... Això és l'eina, la tecnologia va, l'eina. Però què ho solucionant? Per fer què, no? Clar, sempre. Jo tecnologia sabia que és una cosa que volia estar allà. El chatbot havia programat molt, amb l'Arduino a la universitat i el meu treball de recerca, l'Arduino, avions, teledirigits que feia de jovenet, els barcos, la tecnologia ha d'estar una mica allà. L'iPhone, no? Veure quina cosa nova surt, en comptes de mirar quin Louis Vuitton surt nou, quin iPhone surt. Clar. I aquí és quan vaig començar a fer una aplicació per les cites, no? Vaig començar a aprendre el llenguatge i vaig dir, haig de deixar l'empresa i ara em toca aprendre com fer aplicacions, perquè sí que veig que aquí, haig de fer aplicacions, crec que és una cosa que em pot agradar molt, i fer web no em pot agradar molt. No, ho sé, que això és una cosa que em pot... Per les més idees que tinc amb això de coneixement personal d'un i les cites, és la primera idea que dic, aquí sí que potser haig de començar a apretar més. I vaig dir, necessito canviar d'empresa,
algú m'ha de pagar per aprendre, perquè no vull tornar a aprendre i no trobar calés, perquè m'agrada fer les coses ben fetes pensant a vista. És una persona que cada cop m'he anat treballant intentant més pensar a la llarga, no? Pensar, fem coses que no només jo pugui beneficiar, sinó els que vinguin després puguin continuar el que jo o un grup de persones hem començat. Pensar, això vol dir pensar ja en segles, coses de segles, i dir, vale, fem alguna que aquí 100 anys la gent ho pugui continuar construint, no? I bueno, doncs, si tot això venia de, vale, doncs haig de trobar una feina de programador d'aplicacions mòbils. En aquell moment vaig creure que era el millor llenguatge de programació per fer aplicacions mòbils, era Flutter, i va ser quan vaig mirar per Espanya a veure què hi havia, no? Un no pensa en les limitacions que té un, sinó mirar amb abundància. No, jo no havia programat per Flutter, però dic, bueno, no tenia títol universitari, el meu pare sempre. El meu pare, li sempre dic, m'ha fet una pell de cocodril, però el meu pare sempre ha fet molt, dic, tu això no podràs, això no sé què. Ostres, vale. Sí, perquè dius coses esbojarrades i no estan acostumats sí, i un ha de ser comprensiu, de dir, vale, un ha viscut una manera i et diu una opinió, la meva família em diu que això, Guillem, no, això que estàs fent és una pèrdua de temps, o això, aquesta visió no té sentit. Has d'entendre, acceptar-ho, dir, us continuo estimant, però llavors agafa't el que tu creus que et pot anar bé. Perquè al final la gent parla amb les seves pròpies pors i amb les seves pròpies limitacions, sempre, sempre. A mi també m'ha passat, quan parles amb gent, diu, vols dir que podràs fer això? Vols dir... Parlen ells, perquè ells no es veuen capaços de fer-ho. Ara, cadascú és com és i és el que dius tu, has d'agafar el que empinces, el que et diuen, i llavors mirar-ho tu amb la teva visió. Aplicar-ho tu i a veure si ho pots aplicar, i si no serà... I també aquí és... La gent no et dirà coses que vagin en contra del seu sistema de creences. O sigui, per exemple, algú té la por el risc de dir... Hòstia, que en realitat la gent potser... Si hagués fet allò, hòstia, la meva vida... Hòstia, m'hagués agradat fer allò, no? Arrepentir-se de no haver fet. Però la gent no pot tenir això internament, però quan aconsella algú, s'ho aconsella segons com s'ho consideraria ell mateix en aquell moment. I la gent en aquell moment diu, jo no em vull llançar perquè posa les excuses, ni les excuses que sigui, no em vull llançar, però internament, en el fons, sap que allò pot ser bo. Però la gent com que no es vol criticar, ja l'ego no es vol criticar ell mateix, 100%. No recomanarà una cosa que sap que se criticaria ell mateix. I per tant dirà, llença't a la piscina i lluita pel teu somni perquè no ho està fent ell. Perquè té aquella por i aquella opinió que durà se la diria ell mateix, i per tant és una opinió limitada, diguéssim, no? Una crítica limitada per les seves pròpies... Vale. I llavors és quan ara estic a Països Baixos per aprendre a fer aplicacions mòbils, crec que ja entenc el que necessito, el fet de treballar com podia passar tu, entens com fer una cosa tecnològica amb més cara i ulls, això m'ha servit molt. El fet d'anar a un país nou, vaig buscar feines de programadors, a mi el que m'importava era que em paguessin per aprendre Flutter. Perquè tu sabies Flutter una mica ja? Tenies alguna... No, vaig aprendre aquells... No sabia. Sabia programar per el tema del chatbot, tot amb JavaScript. En aquell moment no utilitzava TypeScript. Vaig estar aquells 2 anys servidor i front-end, i llavors quan no sabia Flutter, ja sí, alguna de programació, això sí, i llavors quan vaig estar amb el temps lliure, però no hi havia gaires hores que invertir, vaig dir, deixo l'empresa, em dedico uns quants mesos a aprendre, va ser un parell de mesos, vaig deixar-ho l'estiu, vaig estar un parell de mesos al juliol, un parell de mesos aprenent Flutter, a casa estava visquent amb els meus pares, aprenent Flutter. Per exemple, un dels avantatges ho pot veure com a desavantatge viure amb els pares o no, però un dels avantatges és que si hi ha persones que li poden costar viure amb els pares, per exemple. Per exemple, jo vaig ser quan vaig començar a aprendre a comunicar més, perquè clar, si tu estàs al teu ordinador i els tipus de projectes on està l'ordinador, costa molt veure que la gent externa vegi què està passant. No està passant res. Estàs a l'ordinador i no hi ha res que passi. Doncs vaig aprendre, per exemple, en comptes de dir, hòstia, visc amb els pares, la comunicació potser no va bé, no vaig dir, fem un pas d'aquest... Estem aquí, fem un pas com per què podem fer per jo com a persona ser una mica una versió més completa. Jo en la meva vida, normalment el meu pare sempre em deia, el meu pare em deia, Guillem, sabem les coses de l'escola a través dels teus amics, mai sabem res sobre tu. I en aquell moment d'emprendre, com que dius, Guillem,
la gent del teu voltant que t'estima ha d'entendre, no? A veure, què està fent el meu El que fill? fa, sí. Sembla que visqui de cuento, i no no estic aquí a casa per rascar-me diguéssim, els ous. I vaig començar, per exemple, el fet de veure els meus pares a comunicar què estava passant. I ara em diuen, Guillem, calla. Ja porto molts anys, ja comunico molt amb ells i al contrari, no? I això, mira, em va servir per viure els passos. O sigui que les coses se'n pot treure coses positives 100%. No, però s'ha de comunicar perquè és sempre... Estic 100% d'acord, perquè també, per exemple, al principi els meus pares, quan vaig trobar la meva primera feina, el meu pare diu, ostres, és que hi entenc tan poc del teu món, que és com que em sorprèn que hi hagi un negoci tan gran i que la gent pagui tants diners per coses que no pots tocar, no? Coses de software, coses de dades i tot, no? I és veritat que jo també intento, poder no ho faig tant, però intento fer aquesta feina d'explicar una mica què estic fent, perquè així també la gent se n'acostuma i llavors entenen que hi ha hores darrere i que realment passen coses i que la gent paga per coses que encara que no es puguin tocar. I fas molt bé això, entendre la comunicació. Jo crec que és ara amb l'intel·ligència artificial que té la tècnica, la intel·ligència artificial ens proveirà de tècnica amb abundància, coneixements de tècnica amb abundància. Aquí és on hem de veure on els humans podem ser florir. I és en la comunicació. Això és, per exemple, que estàs fent tu ara, de fer aquest podcast doncs en català i no, el teu niche català i en català, fer un podcast, comunicar-se. Hòstia, això estàs fent, jo crec que estàs fent una gran feina i crec que la gent ja ha d'entendre molt més a comunicar. Les skills, les habilitats d'aquest segle XXI, l'storytelling és una cosa, mira, una eina que no passi de moda. Aplicacions i webs passaran de moda perquè vindrà realitat augmentada, no? I potser ja no seran aplicacions pel mòbil, serà realitat augmentada. Però, per exemple, l'habilitat de comunicar és una cosa, una habilitat que els humans hem fet servir per les coves, per comunicar, no, els dibuixos de les coves, com la Bíblia, el llibre més antic de tots, podem dir. La Bíblia ho explica a través d'històries. Les històries, la comunicació és de les habilitats número 2 com a emprenedors i com a gent que se'n volen sortir al món. Sí. La comunicació és explicar històries, saber explicar històries. I a més és una cosa que indirectament o inclús directament, jo he parlat en algun altre podcast amb un noi que es diu Jaume, també que el fet de que la teva cara estigui davant d'una cosa i sàpigues comunicar bé per què serveix aquesta cosa, amb què et pot ajudar, t'obrirà moltes més portes que no pas una marca o un producte sense cara, sense conèixer l'equip, sense saber qui són, no? En el teu cas també ho hem vist, no? El fet de que vas anar a parlar amb el professor de batxillerat va fer que confiessin en tu i que tu entenguessis que hi havia un lloc de treball allà i que poguessis aplicar, no? I també en general és això, no? El fet de que tu mostrar-te, la gent troben aquesta familiaritat amb tu i entenen que el teu producte, si els hi encaixa d'alguna manera, els hi serviria per fer-lo, per utilitzar-lo. Jo quan vaig anar a parlar amb aquest exprofessor, li explica la història teva. I per això crec que com a emprenedors ens hem d'enfocar molt a coses que ens ressonin internament, no? Perquè això es percep ràpid, no? Ara que les xarxes socials és fàcil percebre i comparar, especialment a Xina. A Xina el tema branding costa més que funcioni allà, perquè allà miren molt de reviews, miren molt de comparació. Ara, a nivell tecnològic, és molt fàcil veure molts punts de vista sobre aquella marca i opinions. I per tant és fàcil veure si algú està enganyant o ho fa més per tendència o per calés. I això els humans ens lliguen, no? Tu no tens amics, o connectes amb les persones no perquè tinguin calés, sinó les persones es recorden no pel que es recorden a tu, no pel que els hi vas dir, sinó per com els vas fer sentir. Sí. Doncs amb l'idea que les xarxes socials era l'autenticitat. L'autenticitat va amb aquesta línia i per tot això venia amb l'autenticitat. D'aprendre a comunicar. Sí, d'aprendre a comunicar. Sí, doncs quan tu fas una idea, busca això que dèiem, que et ressonin a tu, perquè no facis coses de tendència, perquè la gent ho veurà. I si tot el que has fet a la teva vida té idees, negocis que has fet, té una història, això té un calatge molt més profund,
Sí, molt més profunda a la gent, perquè això ho veus. Hòstia, jo l'idea de cites no és una que ara vingui d'introspecció personal que pot dir un. Ve algú de quan la universitat ha de replantejar-me, no? Pots explicar la història, no pot ser allò, en aquell moment em vaig sentir un moment de conflicte on estava a la universitat i estava ben perdut. sí, Tu pots explicar la història de moltes maneres, però té un rerefons que la gent, hòstia, vale. Crec que aquest producte, això de cites i de cites, que ara mateix, l'aplicació de cites, hòstia, aquest no la farà desaparèixer en un any, perquè aquest hi està apostant i, per tant, doncs anem-li a apostar per ell i fent servir el seu producte en comptes d'un altre, o sí que aquest 100%. producte no desapareixerà aquí d'un any, perquè no és una tendència d'un que, mira, se li ha cuidat a fer calés el màxim possible, i aquest producte de cites que jo estic guardant les cites potser desapareix en un any. Clar, sí, sí, sí. Sí, 100%, i es veu molt també en el fet de que el que dius ara hi ha aquest fenomen d'anar traient productes, anar traient productes, anar traient productes. La gent moltes vegades els hi fa servir aquest producte però no aposten per el que has dit, perquè saben que potser d'aquí 2 mesos el creador d'aquest producte dirà vale, doncs ara me'n vaig a una altra cosa que no funciona. Mira, jo, per exemple, el meu cas, perquè encara porto un any, i per exemple, hi ha això, l'indie hacker, que és Sí, aquesta filosofia d'intentar espavilar, no? De ser allò, anar amb el ganivet aquí, per la selva, intentar espavilar com robar els cocos en els monos, bueno, els monos, com, no? Espavilar-te allò, ja m'imagino allò com tranquis, allò, intentant agafar per sobreviure i agafar una idea, intentar... Bueno, és un camí d'exploració, però llavors trobo que hi ha o quan comences a sentir-te a ples, quan dius, vale, ara començo, vale, ara construir alguna cosa a la llarga, no? Per exemple, tenir una... Jo crec que amb el tema, per exemple, dels ples, que vivim en un món que és molt fàcil buscar els ples, com per exemple la gratificació instantània, sí. per exemple, potser en el sexe, o comprar una cosa i l'endemà ho tens amb l'Amazon Prime. Doncs jo crec que això no dona plenitud. El que dona plenitud és construir alguna cosa per la llarga, com per exemple tenir una família. Per exemple, si tu només busques el sexe i no vols tenir parella, però tenir una família, per això les mares diuen als pares, el millor que ha passat a la meva vida és tenir un fill. Sí. Construir a la llarga, doncs per això jo crec que ja fas aquesta fase d'explorar molt, però jo crec que si vols tenir un benestar més has de buscar a la llarga, i llavors quan... Per exemple, ja porto un any i pico que vaig començar a fondo amb l'idea. Treballo, l'avantatge d'aquí a Països Baixos, si pots viure sol, estalviar una miqueta, jo estalvio uns 400-500 euros, Molt sí, bé. molt pocs gastos, Sí, no, però clar, que hi ha diferents coses. Per exemple, faig tot el menjar, però compro el menjar de més qualitat possible, no? Si un gasto una pasta gran, el ChatGPT, totes cosetes, petites inversions que faig amb el projecte, però un avantatge molt gran és que, per exemple, que és el fet de llançar-te, això que dius tu, llançar-te, intentar que deies, la sort un se la treballa, bueno, no vaig trobar feina per Espanya de Flutter, anem a buscar per Europa, i una de les primeres feines va ser Utrecht, i em van dir, vale, aquí t'acceptem, doncs vaig anar cap allà. Que va ser només després de dos mesos d'haver estudiat Flutter i... Sí, va ser 2 mesos i mira, també, no et posis limitacions a tu mateix. Jo d'anglès, sempre, abans que ho he dit, era de 5, 6, i a mi l'anglès ni fu ni fa, vale? Però llavors, el fet de llegir tants llibres, no? Un podria dir, no llegeixis i ves fent el camí normal, però un té inquietud doncs, de llegir coses i els llibres, el que volia llegir estava en anglès. Doncs allò que vas fent, allò de tirar pedres i que es vagin movent les coses, comences a aprendre anglès sense voler. Clar. Jo vaig fer un any o dos d'estudiar anglès, però un rotllo. Però quan fas coses que implícitament ja aprens moltes coses, com per exemple l'anglès, quan vaig llegir llibres. Llavors, quan el currículum, per exemple, buscar una feina a l'estranger, no em vaig posar el pensament limitant, de dir, val, no tinc anglès, no tinc el certificat de First, no tinc el certificat de First, què faig? Ni el peto, com es digui, què faig, no? I tampoc tinc un certificat d'universitat, la vaig deixar, doncs el meu currículum era no poso ni certificats, no poso que vaig estudiar a la universitat, poso uns projectes que he fet i aquests 2 mesos que he fet de Flutter ho poso en el meu currículum i vaig fer uns quants repos superpetites de GitHub, a GitHub sobre Flutter, i vaig començar a llançar currículums. Doncs em van acceptar a Utrecht, vaig tenir un parell d'entrevistes
virtuals. I com ho veuen que saps anglès? Doncs si parles. Clar, sí. Perquè L'entrevista ja... l'entrevista ha de ser en anglès sí o sí, perquè... Sí, no hi havia manera. Doncs aquí un no agafa des de la part de limitació, sinó la part d'abundància, de dir, a veure què passa. I llavors quan vaig... vaig trobar això en anglès. I ara porto un any, doncs sí, tornant a les condicions, per exemple, vas a Països Baixos sense pensar, jo no era una persona de viatges, se t'obren nous mons, que vol dir nous mons, coneixes gent de diferents llocs del món, i l'altre és que pots treballar 4 dies i tenir aquests ingressos, aquests estalvis, petits estalvis que t'he dit, i treballo 4 dies on treballo més en el meu projecte, que no em dona res, que amb la meva feina. Clar. I treballo però per tant la meva vida hi ha poca cosa a fer. La meva vida està molt enfocada en el projecte i poc social, i allò estic bastant rata. Un amic ara diu d'anar a València, té una casa allà a les Falles, a València, i se m'està fent d'aquests, com a mínim 200 euros, si ell ens dona la casa, així no, com que no ho sabem, se m'estan fent molt grans, 200 euros. Doncs treballo 4... L'avantatge és que ara aquí a País Baix està ben vist treballar 4 dies i dona, perquè jo visc sol, no? Sí. I pugui, doncs, comprar el GPT i tot això mensualment. Viure, i no només sobreviure, sinó viure bé. I no només sobreviure, sinó que pots anar fent tranquil·lament. I podria buscar feines molt més... Sí que paguessin molt més aquí de programador, però bueno, no busco això. Jo ara busco el temps, el meu treball està a prop meu, o sigui, intenta el que busques i construir, jo estic construint alguna cosa futur i això em dona plena... Quan tens clar el que vols, hòstia, totes les decisions van encaixant, tota la teva vida. Com per exemple, no busco... No optimitzo per fer més calés, sinó optimitzo per construir el meu somni. Per tant, això vol dir ara necessito temps, no són diners que necessito, són temps. I per tant, buscar feines que estiguin a Amsterdam, que està a mitja hora amb tren, però potser això en tren, però allò pots estar 40-50 minuts. Sí. Vol dir que aquí és cada dia, hauria d'anar allà, estaria 1 hora i mitja, 2 hores, i en teoria temps a la setmana que dedico ara unes 38-40 hores a la setmana, a la meva i 32 en el treball normal. Per tant, porto un any i no sabia, i amb la filosofia indie hacker, que cada mes treure alguna cosa, és un fail de collons, perquè jo aposto per alguna cosa, però per què estic apostant? Perquè com que estic intentant pensar a llarg termini la construcció de l'arquitectura del software, encara em faltava entendre, perquè no tinc poc bagatge a nivell de software. He provat moltes coses, vas lent, he pagat un parell de consultors que em fessin petits projectes de tecnologies que jo se'm costava molt, inclús amb el GPT, de fer alguna cosa, i ells me feien una solució, els hi vaig pagar alguna cosa, per exemple, li vaig pagar 600 euros per un projecte petit, de GitHub, que està publicat, i a mi si algú vol copiar 600 euros, però llavors que dius, això no, resulta que 600 euros són invertits, que algú vegi que no l'he fet servir aquest projecte, o diu, és una pèrdua de temps, però no és alguna cosa, aquesta arquitectura no ens servirà amb el que jo vull construir. Doncs porto un any i una mica més, que ara tot va encaixant, no? Ja va agafant, però que encara m'enfoco molt més en el meu dia a dia a que l'arquitectura funcioni que totes les peces del puzzle construeixen que no amb les fent funcions. I porto un any encara en llançar res la validació, diguéssim, no? Llançar per validar, però la validació es pot fer d'altres maneres, com per exemple, veient, mira, vas a internet i veus si els vídeos del teu niche o del teu problema que vols solucionar es veuen molt. Per exemple, és fàcil veure que vídeos a TikTok o Instagram sobre que et facin reflexionar sobre la vida, milions de visites. Per tant, i també si mires els humans, si és una persona observadora i mires els humans, diguéssim, la pregunta número... com l'incògnita més gran, potser, de la nostra història és què és la vida, no? Sí, el sentit de la vida, sí. Doncs veus que hi ha necessitat, i és una cosa que va passar fa 1000 anys, això que dèiem abans, de buscar un problema que sigui atemporal, ja que emprens i assumeixes un risc, fes alguna cosa, intenta apostar per coses que potser d'aquí 40 anys, i resulta que encara estàs treballant, hòstia, et pot servir el que va ser ara. I doncs aquí és on tot això venia... De que estàs molt focalitzat en això... Sí, l'arquitectura, d'enfocat a llarg termini, per exemple, aquesta arquitectura, veient com ara la meva empresa, que fa molt, on estic treballant, l'empresa neerlandesa, ells volen que els ho diguin. Bona puntualització. Oficialment, però tothom els diu holandesos. Sí. Curiositat, els diu holandesos perquè on hi ha Amsterdam, que és on es van expandir des d'Amsterdam,
és la província d'Holanda. Vale. És Holanda del Nord, per això els diem holandesos, però no, els Països Baixos és... Holanda és una província. Però clar, en Sí, català no hi ha, no? La paraula sí, neerlandès. És neerlandès, neerlandès, però és el lloc, holandès. el país, és Països Baixos. Dutch i Netherlands, Sí, però en català sí, no, no? si crec per sota o si per sota lands, les Vale. baixes. Vale, Sí, vale. baixos. Es diuen així, sí. I què anava a dir? Doncs, jo, per exemple, l'arquitectura que estic fent servir aquí i mirant el bagatge que té la meva empresa i les decisions que ha decidit ells de llenguatges de programació i tot, he decidit, vale, no faig Flutter, faig TypeScript, perquè vale. No ho fas en Flutter, no, pensava... Vale, no, vale. perquè vull fer... crec que la web és molt important, està amb la web per SEO, si vols que et descobreixin les cites, si vols fer coneixement que no només estigui en la teva aplicació, sinó que tot arreu ho puguin explorar i la gent ho pugui compartir links i si no té la teva aplicació doncs que no se l'hagi de descarregar. Clar. Web és molt important i mòbil. Què és el millor? Doncs jo crec que és TypeScript, perquè Flutter es pot fer en web, però no és natiu, és amb C, crec que en WebAssembly hi ha una conversió hi ha una conversió i no és natiu, si vols fer C o coses més ràpides, hòstia, no és el millor. I per tant, això si un està en mode radar, allò que deien radar i veure, aprèn a fer Flutter, però llavors hi ha també altres coses de decisions que s'han pres a l'empresa o bagatges i dius, vale, això, d'ells em puc prendre una lliçó. I llavors vaig aprendre, doncs, TypeScript, jo crec que mirant el que havien fet jo, de servidors, de backend i tot això, backend, hi ha Kotlin a la nostra empresa, Java i Kotlin, vaig dir, no, jo vull, la filosofia indie hacker, tu ho fas tot tu, perquè no hi ha inversors, i no vull inversors per el tema de, jo crec que una de les coses número 1 és la llibertat que té un. Indie hacker no vols que algú tenir un jefe, doncs tenir un inversor, en certa manera, és tenir un jefe, jo no vull... Si jo poso 50 anys, doncs mira, aniré una mica milenant al principi, però vull tenir el màxim de llibertat perquè vull explorar molt i, per tant, he descobert també. Si te descobreixes mires un mateix, si un vol fer moltes coses diferents, estranyes, prefereixo no tenir que dir un per què a ningú. Per tant, I a vegades una cosa que la gent no pensa gaire és que també el fet de tenir inversors, o sigui, el fet de que t'automantinguis tu mateix i que siguis tu sol, vol dir que t'adones si hi ha un model de negoci des del principi. Moltes vegades amb un inversor tu dius, bueno, mira, com que ja venen diners podem seguir explorant i a la que toca monetitzar no funciona. I dius, ostres, vale, saps? Vull dir que també és una bona idea. Això del dia número 1, mira, per això fa que per això penso, i per això quan penso també amb això i també pensant a 50 anys vista, jo sé o a 10 o 15 anys vista, sé si toco temes de poder, de qüestionar el poder, o religió, toques coses que a la Wikileaks potser no d'aquesta manera, però semblant. Si jo faig plataformes, jo em veig amb la idea de fer plataformes on gent que sàpiga molt pugui tenir un lloc, una veu, on pugui arribar molta gent, ¿vale? Sí. Jo crec que on m'enfocaré ara poden ser plataformes, potser serà més esdeveniments en el futur, no dic que no. Però, per exemple, pensant en això, dic, vale, haig de diversificar. I ara que no tinc res, ja estic pensant molt endavant. Però, bueno, diversificar. I el tema no tenir tampoc inversor, et fa això de dir, vale, vas amb el ganivet aquí, a la jungla, sí, i a veure com un s'espavila i s'espavila amb les poquetes coses que té. Doncs, per exemple, ja en comptes de posar, per exemple, jo podria fer una plataforma on la publicitat, jo crec que pot ser un model de negoci que em pot ajudar molt, i pot ser número 1 amb el tema d'ingressos, la publicitat. Però si tens inversor, pots fer la publicitat, anar construint, però, per exemple, les decisions que ara vaig prenent d'arquitectura, que dic, amb un equip ben petit, com puc abarcar, per exemple, la meva empresa, com puc abarcar tot, tant full stack. A la meva empresa, per exemple, doncs tenim el Kotlin, el Java i el Flutter i tenim la web ja com múltiples. Doncs no, fem alguna cosa molt més amb pocs recursos, no? Com, hòstia, un tema, per exemple, amb TypeScript, React Native, com també amb un tema, la UI, el tema tant afecti com a codi natiu i a la web, no? Que a un lloc facis el tema i afecti tot arreu. Doncs aquestes decisions són perquè, com que no tinc recursos d'aquí un any, si haig suportat web i natiu molt bé,
vol dir que m'hauré de passar la tira de mesos, quan ja estaré al mercat, que la gent em demandarà coses, m'hauré de refer-ho, però clar, si tens inversor darrere, pots força bruta. Tens, Sí, vale, sí, però quan sí. has tant talent, no. I llavors, per exemple, una altra idea de intentar mode sobreviure, doncs, per exemple, e-commerce, doncs, vull vendre coses stickers relacionades amb les cites, però també tinc una idea, per exemple, que és fer rellotges per la gent molt apassionada a les cites. Sí, M'he comprat rellotges així de segona mà d'Apple, aquests són vale. Apple i tinc Android. Doncs el tema de diversificar una mica, tot i que ara no tinc res, però bueno, mira, per somiar, Sí, sí, sí. intentar anar fent coses, alguna acabarà sortint. Doncs fer un rellotge, i amb el tema de l'Arduino, que ja havia tocat coses i així d'Arduino, doncs, ostres, com podem potser fer un rellotge on només sigui l'hora i les cites, i amb Molt bé. intel·ligència artificial Està guai. tu li puguis enviar doncs, les cites i dir, va, cada 5 minuts me canvies la cita, o també un marc digital que tinguis a la casa Sí, maco. sí, sí. Bueno, doncs, amb això que dius tu, que ens hem d'espavilar, comences amb les constraints i amb els límits, et surt més la creativitat, que no sé si fos força bruta i dir, va, anem a Sí, construir sí, alguna sí. cosa ben heavy, I creixes quan has de créixer també, perquè és això que dius, no fas unes decisions molt importants en com està l'arquitectura, perquè llavors potser més endavant només hauràs de contractar una persona i no 5 sí. perquè l'arquitectura no està ben gestionada, saps? No, És com els hàbits de pensar positivament, de dir, vale, si saps que els hàbits són molt importants, aquest croissant que et compres tu, aquest entrepà que et compres, són importants, o per exemple, tu ara fas un podcast, si el decideixes fer sovint, sí, i els hàbits són tan importants, hòstia, doncs, cada decisió d'arquitectura que faci seran importants, i no és una pèrdua, tal i faci ara no valides, si no ara fas la validació, hòstia, que tot això que estàs aprenent ara, que sé que si ara començo de zero un altre cop, hòstia, quan llenço faig un nou software, serà cagar llets de ràpid, perquè clar, tot el que 100%. Sí, sí, sí. he pres aquí, Sí, sí. Va, per anar acabant, perquè ja portem una hora i 10, molt bé, eh? Conversa superinteressant. Joe Rogan, eh? Tal qual, tal qual. Una pregunta que et veig. Quan creus que sortirà l'aplicació? Quan la tens pensada? Jo sempre dic als meus amics que em pregunten, si els bons amics gent que m'estima, diuen, jo sempre els dic, bueno, em diuen, quan sortirà? Sempre dic, el mes que ve. No, però ara sí estic... La web ja podria ser que ja el mes que ve la tingui treta. Això vol dir que serà un any i 3 mesos o 4 que tindré la versió 0, i llavors la part de monetització, que és la part de comerç online, Sí. per exemple, avui també fer una plataforma que estigui integrada al comerç online, que crec que és això que hem de diversificar. El comerç online crec que aquí és una eina molt, també que em pot ajudar molt. Sí. Les stickers, per exemple, tot el que construeixo per les stickers va pensar també que, si penses en molts anys vista, que si vens productes, doncs penso, val, si faig alguna de stickers, a vendre etiquetes, enganxines, doncs també que pugui suportar si venc productes i això, vale. Doncs això, en teoria, la versió bàsica de comerç online, que és on haig de veure si la gent em paga per certs productes, és 2 o 3 mesos llavors. Vol dir, febrer d'aquest 2025 hauria de llançar la web, l'aplicació pot ser unes setmanes més tard, febrer-març. Doncs sí, jo crec que aquest any 2025 haig de saber si les meves idees tenen rebuda a nivell econòmic, i si no, no ha de desistir, perquè no vol dir que la idea o el mercat no hi hagi necessitat, sinó que el missatge no sigui el correcte. Sí, no és prou clar, sí. El públic objectiu no sigui el més adequat, potser estàs apuntant a persones americanes i no ho hauria de ser, o potser de 60 anys, i l'altre és també la distribució, on distribueix el teu missatge, si és TikTok, si és via pamfletos, si és via esdeveniments locals, de meetups. O sigui, hi ha tantes variables que no vol dir que la teva idea no funcioni, per això tinc confiança que acabarà funcionant, és no persistir i llançar la tovallola, sinó hi ha una altra analogia que m'agrada molt, que és com quan jugar a bàsquet, no? La qüestió és no deixar de jugar i de botar la pilota. 100%, sí. No? Si no fas el bàsquet en la bona jugada, no passa res. La qüestió és que continues al llarg de la teva vida botant la pilota i qui continua botant la pilota, bueno, això és veure, hi ha la tira de casos d'èxit que es tracta d'això, que és no desistir. I si no és la idea correcta, les cites jo crec que pot anar bé, perquè veig que hi ha necessitat per internet, la validació ja és, però és com arribo a la gent, quina funció fa que faci el boom, per exemple, a Instagram,
Instagram va ser el boom pel tema de fer filtres, fotos amb filtres. Per exemple, Tinder va sortir va fer el boom perquè va ser com va arribar la gent, van anar a festes universitàries, Sí, allà van arribar a la població. Facebook va arribar a través de les Harvard, després de les Ivy League, després Sí. dels instituts, per o sigui que l'exclusivitat, però llavors es van anar obrint a poc a poquet, sí, sí. l'Amazon, venent llibres, però llavors va passar a ser CD-ROMs i llavors va convertir en Marketplace, i llavors es va convertir en el cloud. Vull dir, que hi ha molts camins que no és la idea teva que no funcioni o no hi ha necessitat de mercat, sinó que potser és aquella funció que fa el pam, el pet, Sí. o aquell influencer que et diu que ho comparteix i llavors fa el Sí, pet. sí. O com ho pivotes o simplement una nova funcionalitat que no havies I pensat, aquella, la treus i pam. Sí, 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 que 100%. potser, per exemple, si jo he enfocat a l'aplicació mòbil i web, la retenció és important, que la gent vagi entrant a la teva aplicació. Per exemple, la versió bàsica, la que traurà al febrer, no ha de ser la següent serà els recordatoris i la següent serà Aquesta la és part molt de bona, promès. sí. Els recordatoris per mail, potser això pot ser que la gent ho retorni, o per exemple, sé que la part de compartir, que encara no l'ha fet al principi, que ho pugui compartir a xarxes socials, fes una foto maca amb intel·ligència artificial o amb la seva foto, ho pugui compartir i que la gent vegi referència, això pot ser el tret diferencial que de cop tinguis molts més usuaris i et faci una bola de neu. O sigui que no és que siguis un fracàs, la teva idea, deixa-li, treballa-li, continua botant la pilota, que acabarà sortint. Com Duolingo, per exemple, el fet de que tens aquell streak, que tens aquella dia rere dia, si vas anant, es va acumulant els dies que has anat fent Duolingo a l'aplicació i al final et va com donant mini diplomes de dir, ostres, 10 dies, saps? 10 dies seguits aprenent aquesta llengua. I si vols que no es tregui l'estreak i llavors és quan la gent paga, perquè vol continuar tenint els seus 500 dies d'estreak i llavors paga per si aquell dia no l'has pogut fer, pagues per dir sí que l'has fet, per exemple, no? I aquestes petites coses, una petita, la gamificació aquesta, o la gamificació de la taula de puntuatge, hòstia, això fa, i d'idees està pat. Si hi ha ple, si la teva idea, per exemple, a una persona, un avi, dius, un avi, o el teu, no, un avi no, el teu pare no és un avi, però el teu pare, per exemple, diu, com pot existir això que estàs treballant, aquesta feina que estàs fent, com pot existir això? Doncs, per exemple, agafa el mateix, no ho vegis amb limitacions, això ja existeix, no es pot fer. No, potser és aquella funció, aquest canal de distribució, aquella petita cosa que, per exemple, li dius un avi, Instagram, TikTok, i dirà, això és el mateix, és un vídeo i ja està. Però no, YouTube és... Si tu entres més en el tema, és totalment diferent. El YouTube és més, per exemple, l'algoritme ja. No, primer anem a vídeo. És un vídeo horitzontal, és contingut llarg. Això és una, però també hi ha llavors la part de YouTube no és tant de seguir a una persona, és de descoberta. Per exemple, Instagram és d'instantani, de veure el que ha passat, et recomano el que ha passat ara i no fa 10 anys. Twitter, si un vol fer un competidor de Twitter, el Twitter està enfocat a temps real, no t'ensenyarà tweets, o X no t'ensenyarà tweets de fa 10 anys. Per tant, un xarxa social que un avi les veuria totes igual, un és per vídeo, un microblog... Sí. I TikTok també és descoberta, però descoberta viral sense necessitat d'aquesta sensació de comunitat. És com... D'interès, sí. No és l'importància qui segueixes la xarxa social, el contacte social, sinó els interessos que tens i on aquí es fan els booms aquests. I per tant, per les teves idees, les seu Pere, els que ens escoltin i les meves, ja no deixar botar la pilota que acabarà sortint. Ostres, molt bon, com diríem, frase final, per això. Deixarem de gravar aquí perquè ha quedat perfecte. Vinga, espera.